Barcelona és un gran hub científic i tecnològic del sud d'Europa i per això és tan important aquest conveni, no?, que avui signem amb l'ICFO, que és una institució de referència europea, de referència mundial, un gran centre metropolità de la ciutat metropolitana, que és fonamental pel que serà el món que ja tenim ara i el món que es ve en la propera dècada, no? La fotònica segurament serà al segle XXI, el que l'electrònica va representar al segle XX, no? Els grans processos de canvi industrial, de canvi productiu, en l'àmbit de la salut, en l'àmbit del medi ambient, estan vinculats a la fotònica. El que fem normalment nosaltres, la gent que fa recerca, és intentar fer innovacions que siguin importants i d'impacte global. A més, volem que aquesta recerca acabi tenint un impacte econòmic al nostre entorn. Això no sovint és fàcil, amb aquest conveni ens sembla que ho podrem fer de manera molt eficaç, perquè un focus d'aquest conveni, justament, és portar recerca del laboratori a la indústria, a l'empresa, al ciutadà. Per l'Ajuntament de Barcelona és molt important, doncs, donar suport, acompanyar aquest tipus de projectes que serveixen en aquest cas per enfortir l'ecosistema productiu local, no? Perquè les empreses que treballen en aquests àmbits puguin a més quedar-se a Barcelona, podem enfortir aquest projecte per atraure talent, que és una cosa importantíssima. Són materials molt especials, la gent diu que són supermaterials perquè tenen propietats úniques. Són molt bons conductors, són molt flexibles, es poden posar a llocs on un material convencional no es podria posar i, per tant, permeten fer aplicacions radicalment noves que amb materials convencionals no es podrien fer. No? Estem enmig d'una gran revolució, tecnològica i científica, i hem d'aconseguir que aquesta revolució solucioni els problemes, millori la qualitat de vida de la nostra gent i de la nostra ciutadania. No? I per tant, hi ha alguns valors que estan vinculats a la investigació científica, no? La llibertat de pensament, la llibertat crítica, que són fonamentals. Barcelona és una ciutat moderna, d'avantguarda, que sempre ha fet d'aquests valors la seva bandera, i doncs amb aquest conveni el que volem és reforçar-ho.